l'àlbum ens dona mogolló de possibilitats de lectura, infinitats d'interpretació i infinitat de jocs, perquè, com bé ens ha explicat en la lectura, tenim unes guardes delicioses on ens mostra tots els personatges que van a intervindre al llarg de la història i amb els quals podem construir tot aquest seguit d'històries paral·leles, per exemple, amb els més xicotets, perquè, com bé se'ns ha explicat al vídeo, tot un procés en cadascun dels personatges i anem a veure com hi ha una evolució i podem fer com un joc de diferències del principi al final de com van variant tots aquests personatges. De fet, trobem a la Caputxeta, que fa molta risa trobar-la, i amb aquest missatge que diu de no parlar amb estralls, no parlar amb estralls, no? Que ens dona molt de peu per a jugar, per a parlar dels contes clàssics. Trobem la família, que ja ha explicat ell, però hi ha molts altres personatges amb els quals jugar i amb els quals descobrir altres històries, com ara el fantasma o fins i tot la il·lustradora, perquè hi ha un personatge que curiosament es diu Isabel i la il·lustradora és Isabel Miñós. A més, aquest personatge està en blanc i negre, que es diferencia molt de la resta de personatges que apareixen en color, que així també podríem parlar de com el color també està jugant un paper narratiu, no? Perquè ens està marcant que aquest personatge potser és diferent i és una persona que va per ahí i que possiblement es tracta de la il·lustradora. Per tant, això, podem teixir una gran infinitat d'històries a partir de tots aquests personatges que se'ns presenten a les guardes. Però, d'altra banda, amb els més grans, ens obri tota aquesta temàtica de l'antibel·licisme i del poder de la democràcia, fins i tot de la diferència simbòlica que s'estableix en el llibre entre l'esquerra i la dreta, no?